El Mercat del Carrilet de Reus obre portes al 1983 amb un total de 140 mòduls per a botigues. L'any 2019 només sobreviuen una quinzena de parades obertes que es troben davant la imminent finalització de les seves concessions. En aquest punt es decideix allargar els contractes 2 anys més a través d'acords d'arrendament. Uns mesos més tard, el govern de Pellicer anuncia el tancament del mercat per al juny de 2021, una data que s'acaba ajornant per les reivindicacions dels paradistes i veïns del barri. D'aquesta manera s'estableix que el mercat continuarà obert fins al 30 de juny de 2024. A la fi de l'estiu del 22, el govern adquireix una nau situada al número 20 de l'Avinguda del Carrilet per 850.000 euros. Aquest lloc es presenta com el nou emplaçament per al mercat del sud de la ciutat, una idea que genera rebuig entre paradistes i veïns. Després d'unes noves eleccions municipals al juliol de 2024, el govern encapçalat per Sandra White anuncia que el mercat finalment no es moure de lloc. Això acaba implicant unes obres previstes per al 2026 i l'allargament dels contractes de les paradistes fins que comenci la intervenció. Una cosa que els preocupava molt a les paradistes era si es podien quedar amb aquest mercat del Carrilet fins que es comencin les obres pel tema dels contractes de lloguer que tenen vigents fins al mes de juny d'aquest 2024, i treballant amb els serveis tècnics de la casa els hem comunicat avui que les paradistes es poden quedar amb el contracte de lloguer sine die fins que comencin les obres justament del nou mercat del Carrilet. A tot plegat, cal sumar-hi una altra veu, la de Carles Prats, l'exregidor de Mercats de l'Ajuntament de Reus i actualment portaveu de l'executiva local d'Esquerra Republicana a la ciutat. L'executiva, que ara vol tenir veu pròpia més enllà de l'opinió del grup municipal, creu que el canvi de rumb només provocarà endarreriments en la millora del mercat. Potser, per la informació que tinc, el que veig que això se'n va a les pròximes eleccions. Nosaltres el projecte que teníem és que el juny del 2024 ja pràcticament es pogués actuar amb el nou mercat. Bé, sembla que ens anirem al 27 enmig d'unes altres eleccions. A hores d'ara encara no es coneixen els detalls d'aquestes obres ni hi ha una idea clara sobre el mercat del Carrilet del futur.